L'incendi de Pont de Vilomara, que va cremar 140 hectàrees del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt, ha posat en alerta molts amants de la natura i estudiosos del medi ambient que fan una crida per un canvi en la gestió dels boscos i un retorn als mètodes ancestrals. Millor gestió, que vol dir? Una mirada ecosistèmica. És a dir, és no abandonar els boscos a la seva sort, no? Sinó acompanyar, això també passa a l'Amazonia, sense el ser humà, diguem, indígena, no podria ser el que ha sigut durant tots aquests mil·lennis. No? Pues aquí igual, els boscos necessiten el ser humà per créixer en harmonia. No? Des de la Càtedra UNESCO de Sostenibilitat de l'UPC creuen que és conseqüència d'un canvi cultural dels darrers 60 anys. L'abandonament dels camps de cultiu, la disminució de la fauna i la desaparició de ramaders i carboners que s'encarregaven de netejar el sotabosc de forma natural ha provocat un creixement desmesurat d'aquests matolls i arbres. Jo parlo de metàstasis vegetal, no? I això comporta moltes coses. Una és que l'aigua que cau, que no varia tant amb el canvi climàtic, lleugerament, però l'aigua que cau se l'emporten la multitud d'arbres i petits, mitjans, grans, que han crescut en aquests 60 anys. I els matolls, etcètera, que llavors sembla que no, però és com una esponja, absorbeixen l'aigua i després l'evaporen, no? Llavors, no arriben als aqüífers. Segons Álvarez, cal abordar aquesta problemàtica des d'una mirada més integral i menys tecnòcrata. Una solució serien les estacions de biomassa, però prioritzant la neteja dels boscos propers i, posteriorment, pensant en la producció d'energia neta. I, per tant, ha d'haver-hi un canvi polític ajudant els propietaris de boscos a que es facin la neteja, ajudant, a més, que es facin servir, que es puguin tornar a fer, sobretot per a boscos d'aquesta inclinació, perquè el dia que entri a les canals el foc, no, són xemeneies naturals i no l'aturaran. Llavors, que es pugui fer una tecnologia, fer servir de nou la tecnologia a sang, que vol dir els cavalls, etc. Pues això s'ha de poder rescatar, perquè a més donar llocs de treball, jo crec que a més és una feina molt maca per gent que estaria interessat. Des de la Càtedra UNESCO ja han demanat una reunió amb l'alcalde de Terrassa per fer-li una proposta d'actuació concreta en aquests termes sobre la gestió dels boscos que envolten la ciutat.